Bona nit, Padawans! Aneu passant, que això comença, va! Va, i comencem amb una mica de música animada, com sempre, va! Una mica de rima, que no estiguem cansats, que és només dimarts avui. Llestos per una nova Watch Party de l'Hora de Poder, la que estem tots junts pel segon episodi. Aneu passant a saludar pel xat. Bona nit, Iria. Hola. Sí, tenim la gent pel WhatsApp molt excitada amb aquesta pallissa del Girona. Va, no ens prestem massa atenció a aquestes coses. Venim aquí, que això serà molt més divertit i segur que molt més interessant. Què tal, Padawans? Com esteu? Comencem un nou directe de l'Hora Friki de Twitch. Normalment són els dimecres, potser per això avui estem una mica en família, hem hagut de canviar el dia per motius d'agenda. Recordeu, sempre els dimecres serà el dia que tinguem l'Hora Friki. Ja estàs trolejant, Xavi, no portem ni 5 minuts de directe i ja vens aquí al xat a trolejar-nos. Bueno, igualment et donem la benvinguda de totes les maneres. Com dèiem, amics, recordar una mica el que és la graella del... Sí, ja ho sé que m'has avisat, Jo, de fet, ja ho he dit, que estava al WhatsApp una mica excitat avui. Com deia, recordar això, que els diumenges fem tertúlia esportiva, avui no toca, avui toca Hora Friki de Twitch i com vam fer la setmana passada, que vam fer la primera Watch Party amb l'estrena de la segona temporada, avui veurem el segon episodi que es va emetre ahir i tindrem amb nosaltres amb la persona que vam compartir la conversa galàctica, amb l'Anna Brugat, que després de visualitzar l'episodi xerrarem una estoneta amb ella, que serà, jo crec que la part més divertida d'avui pels que ja veiéssiu ahir l'episodi. I si no, doncs res, acompanyeu-nos a mirar-ho una mica. Sobretot això, donar la benvinguda a Alien Gathering, Commander Root, Dransnap, Iria Givert, l'Urx, la nit més fosca, per suposat. Diu, friki, hi ha algú més friki que perdre 4-1 contra el Girona? Bueno, la veritat és que és bastant friki, això és cert, és bastant friki el que està cardant el Madrid avui. Però com dèiem, això ens ho guardarem en tot cas per diumenge. Avui ens toca parlar de l'Hora de Poder. Però abans, deixeu-me que segueixi amb el meu spam del canal.
I és que, senyores i senyors, una mica de música triomfal per celebrar el gran èxit que hem aconseguit aquestes setmanes. La veritat que agrair-vos de tot cor tot el suport que estem rebent aquí al canal. Vam aconseguir arribar a la xifra dels 50 followers, Pactous, i gràcies a aquests 50 followers ja avui hem rebut la notificació de Twitch per fer tots els tràmits de fer-nos canal afiliat. Vull dir, la veritat, no comptàvem amb fer-ho tan de pressa. Al final el canal l'hem obert una manera també diferent de publicitar tot el que fem a Coach Galàctic, no? Però sobretot per passar una estona divertida i entretinguda i passar-ho bé. La veritat que l'experiència està sent molt bona, molt divertida. Pensava això, fer un parell de directes a la setmana, i gairebé cada setmana n'hem fet 3, vull dir que la veritat està sent molt entretingut, molt divertit, i sobretot la part més guai és compartir tot això amb tots vosaltres. Així que moltíssimes gràcies per ser-hi, i això, i anem a pujar una mica la música de PortAventura, va! Sempre va haver una mica de música triomfal per acabar de pujar els ànims. Sobretot agrair als últims followers, Pibefic, Doctor Pipa, Ivan 1010, Maria Àries, Julián Cultural Web, Laia Palomera 5, Farfriki, Jaime Arma, Maria José Pérez, l'Adrià, la SR90, Javi Montero 2714, Héctor Jimeno, Master Jagger, Fars d'aquesta Junta 2022, Tenderíssimo i Philip Prim, entre d'altres, per haver-vos pujat a la nau del Coach Galàctic amb aquesta nova aventura digital. I sense més, anem al torrón, anem a veure el segon episodi de la segona temporada de l'Hora de Poder. I ja comencem amb la típica jaimitada, això és molt meu, Deixeu un momentet, fer una mica de cigarros en el chat, uac, uac, uac. Xavi, ja has pirat per perdre d'això, aquest moment apoteòsic? Molt malament. Ara sí, ja ho tindríem, va, des del principi. I ara sí, ara comencem com toca. Estàs aquí, home, faltaria més que tu no perdessis l'oportunitat de presenciar una jaimitada en directe. I ara, sense més, fotem-li canya, va. Qui decideix què és just? On està la línia? I qui la traça? Aviam al xat si sabeu on està això. La justícia ha estat un dels conceptes morals que més ha posat a treballar els cervells que la humanitat ha posat al servei de la filosofia. La línia que separa el bé del mal, d'allò que ha de ser recompensat i allò que ha de ser castigat, sovint és molt fina. I encara, avui dia, genera més d'un debat encès. Als nostres mons de fantasia i ciència-ficció, aquest conflicte també està a l'ordre del dia. I en certa manera, és que és gairebé la pedra filosofal de totes les històries. Els bons contra els dolents, o deixar clar que cap dels dos són tot allò que semblen. Això és l'essència de la majoria de trames que tant estimem. Aquesta tensió moral ens atreu com la brillantor a les garses, ja que ens fa qüestionar tot allò que fem i també allò que fan els altres. En general, a les nostres tertúlies informals, coincidim en valorar el món que ens envolta com injust, quan en realitat les injustícies que ocorren no les provoca el planeta, sinó les persones. La Terra, de fet, es mor per la nostra acció, i a sobre li fotem la culpa. Per això, ara més que mai és important que estiguem al costat correcte de les nostres històries i que intentem sempre que puguem adoptar causes justes. Perquè ja ho va dir el nostre estimat Samseng Gamgee. És important recordar per què lluitem.
perquè el bé regni en aquest món, senyor Frodo. Paga la pena lluitar per això, sens dubte. Que pesau soc sempre amb aquesta frase, però és que m'encanta. Hola, Padawans, què tal, com esteu? Avui hem vingut de visita aquí, a aquesta preciosa vall, on trobarem el monestir de Sant Quirze de Colera. Estem a prop de Rabós. Estem aquí perquè al programa intentarem divagar i filosofar una mica sobre el concepte de la justícia. Amb el seu dia, l'Església i la religió van jugar un paper fonamental a l'hora d'executar la justícia. Però avui dia segueixen marcant en gran part les regles morals que regeixen la nostra societat. Si ens acompanyeu, a l'hora de poder, intentarem avui donar 4 voltes a l'assumpte. Va, acompanyeu-me. Arrenquem el programa. Bones, Padawans! Tornem a ser un programa més a bord de la nau de l'Hora de Poder i, com sempre, anem a la secció de la conversa galàctica, on anem viatjant a través de diferents planetes per trobar-nos amb persones amb qui hem compartit aventures i amb qui volem compartir amb vosaltres justament les nostres experiències. Avui tenim amb nosaltres, i estem molt contents de que ens acompanyi, l'Anna Brugat, que és jugadora de rol i amb qui hem compartit moltes aventures justament a través d'aquest tipus de joc, del joc de rol. Benvinguda, Anna. Bones. Bones. Amb l'Anna, a més, també compartim espai a l'Associació Lúdica i Cultural Gameforge a Figueres, no? I això, hi hem jugat més d'una partideta junts. Sí, tu estaves format part de Baesen, si no recordo malament. Exacte, Baesen va ser un joc, la veritat, molt xulo. Sí, de fet ara jo vaig agafar-les durant una temporada, no això. Era en Pol que ho portava i ara jo he portat 2 sessions llargues de Baesen, que haig d'acabar una, però sí, tant de bo poguessis unir-te un altre cop. Sí, la veritat és que va ser una aventura molt xula. En Pol, a més, va fer de màster de manera excepcional, vam riure molt. I a més, Baesen és un joc, com molts dels jocs de rol que estan sortint avui dia, que està havent-hi com una nova revolució i s'està posant de nou molt de moda, està enganxant el joc de rol molt a gent jove, no?, de nou. Que el joc de rol a vegades podem tenir la imatge de tios quarantons, calvos o peluts i amb barba jugant, no? I ara realment s'està veient molta gent jove tornant a enganxar-se a aquest tipus d'aventures. Crec que el principal problema del rol va ser que durant una llarga temporada es considerava algo pagar, algo en plan que anava contra la religió, contra... He sentit inclús històries de pares que prohibien jugar rol perquè es pensaven que anaven a invocar dimonis, imagina't. Per tant, la gent que ha viscut això ara mateix té certa edat i aquests ara estan introduint els joves al rol. I a més han agafat molta popularitat gràcies a Stranger Things, Critical Role, etc. Sí, justament anava a comentar això, no? Que una sèrie que s'ha fet tan popular com Stranger Things, on el rol forma una part imprescindible una mica de la trama per explicar la història, crec que també deu haver ajudat, no?, a normalitzar-ho. Sí, de fet no he pogut veure la sèrie, no tinc gaire temps, ja em coneixes, però sí que agraeixo que les sèries ara treguin aquests temes, perquè fa que... És a dir, jugar a videojocs està molt bé, però estar en una taula i compartir una aventura amb altres persones crec que està molt millor. Per això, Anna, era el que t'anava a preguntar jo ara. Per algú que ens estigui mirant i que no hagi jugat mai a rol i que és això, que li soni a una història estranya satànica dels anys 80, no? Com podem explicar-li a algú que ens estigui mirant què és i en què consisteix un joc de rol, una partida de rol? Jo ho posaria bastant fàcil. És com si estiguessis en una obra de teatre on sempre estàs improvisant i hi ha una persona, en aquest cas el Dungeon Master o el director de joc també es diu, que es dedica a interpretar i a decidir què fan amb els daus. Tu no decideixes dir, no, jo sóc superpoderós i escalo la paret. Tu has de tirar un dau i depèn del resultat, tindràs un resultat o altre. Què passa? És el màster, el director de joc, qui decideix la dificultat d'aquesta tirada. I això fa que hi hagin
coses molt èpiques o fa coses que siguin molt divertides en cas de que tinguis una pífia. Sí, però a més és això, el joc està en constant evolució, no? Vull dir que constantment tu estàs interactuant amb un joc que va canviant. Sí, a veure, el que és cert que és el director de joc ha de tenir una idea base de com funciona el seu món o com funciona el món que està a punt de dirigir, però és veritat que els jugadors fan el que els hi dona la gana, o sigui que t'has d'adaptar al que fan els jugadors. Tu potser penses, faré això, els portaré per aquí, i de cop i volta diuen, tinc ganes d'anar al sud, vale? Perquè crec que ja serà interessant per agafar unes quantes flors, i tu estàs en plan, vale, doncs anem cap al sud, saps? T'has d'adaptar una mica als jugadors, i realment donar-los una bona aventura que puguin compartir. El bo del rol és quan acabes la sessió i els jugadors segueixen parlant de la sessió que ha passat o que ha deixat de passar. I ara justament parlaves d'això, no? De la importància del director o directora de joc o el Game Master, no? Perquè és una persona al final que té molt de poder, no? Sobre les coses que passen a la partida. És qui té més poder, justament... és senzillament la persona que diu, si les coses van malament, diu, fora, s'ha acabat. I avui justament, al programa d'avui intentàvem reflexionar una mica sobre aquest concepte de justícia i com pot semblar així d'entrada que pot ser una cosa superllunyana del mundillo friki, però aquí, per exemple, amb el joc de rol, tenim ja un exemple claríssim de que, ostres, la justícia o les injustícies ja acaben existint sempre que hi ha una figura de poder, no? I amb el cas del joc de rol ho trobaríem clarament amb el cas del Game Master. Tu t'has trobat alguna partida fent de màster que la gent algú s'hagi com rebotat de dir, home, això no és just, això no acaba de ser just del tot? Sí. T'ho trobes, però clar, dintre d'aquest món en què tu controles com a màster, la qüestió és que té les seves limitacions o té les seves pròpies normes. Per exemple, vaig tenir una jugadora que es va enfadar amb el personatge que estava portant l'NPC, perquè de cop i volta el va atacar. Però tenia una justificació. Estava enmig d'una selva, d'acord? Els estan seguint enemics, i si et poses a cantar una cançó i a fer soroll enmig d'una selva, què passarà? Els enemics et trobaran i t'atacaran. Què va passar al meu NPC, que és una persona que ha nascut allà, el va atacar per simplement tallar tot tipus de soroll i es va enfadar. Després, el que és superimportant en aquests temes és que després vagi el jugador i parli amb el màster i digui, ostres, això m'ha semblat inadequat, això m'ha semblat injust, saps? Perquè el meu personatge hagués fet això. I, clar, és quan el jugador i el màster parlen fora de personatge, i diuen el que ha passat. Jo li vaig explicar, estàs enmig d'una selva, no estàs respectant la selva, que és el lloc on ha nascut aquest personatge, i ha fet això perquè us estan seguint. Acabaven de sortir d'una lluita en què literalment els estaven seguint i se li va acudir començar a cantar enmig de la selva. Sí, hi ha molt de temes d'això. O persones, que això m'ho he trobat moltíssim, en plan, vull trencar aquesta porta, fes una tirada, no ho aconsegueixes, vull tornar-ho a intentar, tornar a fallar, vull tornar-ho a intentar, és en plan, hi ha un moment que dius, para, perquè no està funcionant, i cada cop que intentes un altre cop, la dificultat augmenta, perquè hi ha aquest tipus de normes. Clar. I això també al final té molt a veure també amb la realitat del nostre dia a dia, no? De dir, ostres, aprendre també a tolerar la frustració quan les coses no surten com t'esperes, no? Hi ha situacions al nostre dia a dia que passa i dius, ostres, i per què passa això, que això no és just, no? Doncs perquè passa, a les partides de rol també a vegades succeeix això, sobretot quan al final qui dirigeix l'acció al final és un humà, no? Que pren decisions arbitràries i que també fins i tot es pot equivocar. Sí, a veure, no estic dient que jo mai m'hagués equivocat, però és veritat que és això, el màster ha d'interpretar molts de NPCs, ha d'interpretar l'escenari, ha d'interpretar la història, i per tant, nosaltres, els màsters, sabem el que passa al costat dels jugadors. I clar, els jugadors volen fer moltes coses. Creu-me que volen fer moltes coses. Si poguessin, estarien 7 hores fent tonteries en tota la partida sense avançar en la història. Però tu com a màster els has de dirigir, els has de donar conflicte, perquè si no els hi dones conflictes no hi ha res per el que lluitar, i evidentment hi ha frustracions. En plan, ja t'he dit, quan una cosa no surt, hi ha jugadors que no accepten el resultat i es frustren moltíssim.
I hi ha gent, com per exemple jo, que espero que et surti una pífia, per veure el resultat absurd que et pugui sortir. En plan, l'altre dia vaig estar jugant, vaig intentar atacar una pedra, vale? I vaig treure una pífia, per tant vaig perdre la daga i se'm va trencar. I ho vaig passar molt bé. A mi, jo sóc una d'aquestes jugadores que si trec una pífia jo m'ho passo millor. Sí, sí. Es tracta al final també de trobar una mica el cantó còmic, no?, de l'aventura. Sí. Ara el rol s'ha posat molt de moda també el concepte aquest role-playing, no?, que s'utilitza al final. Jo com a coach també ho acabo utilitzant sovint a llocs fora del que és el mundillo friki, no?, tant a l'empresa com a equips de futbol i això, no?, per intentar treballar el que són sortir, diguem-ne, del teu propi personatge i interpretar-ne un altre, no? Els jugadors de rol, això és una cosa que fan sovint, que s'ho passen bé fent-ho i que també aporta beneficis, no? Tu com a jugadora de rol, què creus que dius? Ostres, això com a Anna, jo sóc així, ho explica en part per això, no?, per ser jugadora de rol. I crec que això em fa especialment hàbil amb això. A veure, interpretar un personatge ajuda moltíssim als jugadors. Sempre he cregut que el rol és una bona forma de sortir de la realitat, per dir-ho d'alguna forma, però a vegades també enfrontar-se en ella amb un altre punt de vista. Per exemple, imagina't una persona tímida que es fa un bàrbaro, ¿vale? Un bàrbar, i aquest va atacant a tothom, però aquesta persona en si mai ho faria això. Però és una forma de que aquesta persona, a través d'un rol, pugui experimentar altres tipus de sortides. Vale? És veritat que sempre això és un joc i probablement a la realitat no ho faci, però sí que entenc que tots els meus jugadors, quan ho passen bé, és que, com ho diria, han pogut sortir una mica de la seva realitat i han pogut treure algunes frustracions de la realitat o fer el que els hi ha donat la gana. És estrany dir-ho. Perdó que ho talli, però ara l'Iria feia un comentari bastant encertat. Pot ajudar a desenvolupar el pensament alternatiu, la creativitat, i això pot ser molt útil per afrontar diferents situacions de la vida. Efectivament, després ara a l'entrevista en parlem més, ja ho veureu, però és ben bé això. I que desenvolupes al final també una empatia diferent, no? A veure, quan tu deixes de ser tu i et poses a la pell d'un altre i intentes pensar com pensa aquell altre, actuar com actua aquell altre, també t'ajuda a desenvolupar empatia cap als altres. Sí, a veure, jo puc posar exemples dels meus personatges, perquè són els que més conec, evidentment, però també puc posar exemples de, per exemple, tinc una història que haig de fer un còmic, ¿vale? I m'he donat compte que per molt que no s'assembli a tu, el personatge sempre agafa algú teu i l'exagera. ¿Vale? Jo no sóc una persona molt caòtica, però tinc dos personatges que són absolutament caòtics, en plan, són imprevisibles, però no en el mal sentit, no són males persones, però sí que fan tonteries, d'acord? I després tenim el que tu coneixes, que és l'Arthur, no sé si recordes el metge de Baessen, que és molt més respetuós, és a dir, no se li va tant la olla, però és un personatge que consideraria molt egoista, cosa que, per exemple, jo no ho soc. En canvi, els caòtics són molt caòtics, però no són gens egoistes. És com agafar algú teu i l'exageres en un punt que te sents còmode. Doncs, sobretot això, gent, els que ens esteu veient al programa d'avui, i, ostres, us hagi cridat una mica al coquet, us deixem aquí una mica d'enllaços que expliquen activitat que es fa, per exemple, a l'associació Gameforce que estàvem parlant, que és on sobretot podreu trobar l'Anna jugant a rol, i això. I al final, Anna, aquestes converses sempre ens passen volant, però mai volem acabar-les sense fer una pregunta que fem amb tots els convidats que compartiu aquesta estona amb nosaltres, que és, el programa, com saps, es diu l'Hora de Poder, i ens agrada preguntar a tots els convidats que quina és la vostra hora de poder, què és allò que us agrada més fer quan no teniu cap altra obligació i podeu fer absolutament el que us doni la gana. A què dedicaries aquesta hora? Tinc moltes coses a fer, però crec que si pogués tenir més temps i més poder, crec que intentaria fer moltes més miniatures pels meus jugadors, perquè ho disfruten moltíssim. Quan tens l'escenari i pots veure visualment el que els hi tinc preparat. És a dir, una cosa és un dau
fer Com a les figura. miniatures, no? Exacte. Vull dir que puguin visualitzar els personatges perquè l'experiència sigui encara Exacte. més immersiva. Sí. És Genial. a dir, no tinc gaire temps per pintar, però intento fer el que puc. No, ets un artistaça, ja et dic jo que si m'hi he de posar no faig res que sigui més complicat que això. Anna, moltíssimes gràcies per aquesta estona i ens veiem a Gameforge fent alguna partideta. Segurament. Perfecte. Doncs fem una petita pausa per fer uns últims consells publicitaris i anem tancant el programa. Super interessant. I ara després de xerrar amb ella una estona més, si teniu preguntes, portar-les pel xat i participarem. T'agraden les reflexions d'aquest programa? Vols que la força guiï els teus projectes o els de la teva empresa? No ho dubtis, puja a la nau del Coach Galàctic. Bones de nou, Padawans. Ja anem acomiadant a l'episodi d'avui. Un episodi on hem parlat sobre el concepte de la justícia i a més ho hem fet barrejant-ho amb la nostra conversa galàctica amb el joc de rol. Doncs sí, iria molt Sí, xula. pot sonar raro, no? Però són d'aquelles barreges que a nosaltres ens encanta fer, no? I hem vist com al final tota decisió humana, tota interacció amb el nostre entorn, cosa que passa amb els jocs de rol, però també passa amb el nostre dia a dia, a la nostra realitat, acaba generant impactes al nostre voltant. I com des de nosaltres, des del nostre interior, valorem aquests impactes que nosaltres no controlem, és on es acaben produint les injustícies, no? Intentar entendre que moltes vegades injustícies que passen a fora escapen al nostre control i que en el nostre poder està simplement poder-nos adaptar, poder respondre, poder fer-nos forts i evolucionar a través d'aquests impactes és la clau per no frustrar-nos, no? Per ser capaços de superar totes aquestes adversitats que succeeixen. I al final, lluitar per la justícia no té tant a veure amb negar o no voler veure les coses que passen al nostre voltant, sinó justament ser-ne conscients, entendre què passen, que la majoria de vegades escapen al nostre control, però el que sí que depèn de nosaltres, igual que el joc de rol, és la resposta que nosaltres hi donem. Moltíssimes gràcies, ens acomiadem per avui i us esperem al proper programa de l'Hora de Poder. Fins aquí, agrair especialment això tant sobretot al Tramuntana Camper, que patrocinador principal del programa, com a Empordà TV per produir-lo. Podeu anar comentant per aquí què us ha semblat. I això, ja comencem aquesta segona temporada, ja comença a rotllar, ja hem vist 2 episodis, la setmana que ve ja estem començant a tenir perfilat del tot el tercer, que a més tindrem també convidada la Txell Escrigues. Diu, mira Xavi, diu, a veure quan uns rols online, no, això segur, i després ara parlarem amb l'Anna com a experta en el tema del rol, aviam què li sembla tot plegat. Doncs això que deia, ja aquesta segona temporada ja la tenim absolutament en marxa. La setmana que ve, com deia, tindrem a la Txell, tornarem als dimecres a l'horari habitual a les 9 i comptarem amb la Txell Escrigues del Far Friki per comentar la jugada. Veieu que vam començar amb en Carlos Acedo, però ara ja portem 2 programes seguits amb protagonisme femení. I és que una de les coses amb les quals vam voler posar molt de carinyo i molt d'esforç a l'hora de fer la graella del programa era potenciar absolutament la presència femenina dintre del que era la segona temporada de l'Hora de Poder. Perquè entenem que el món friki, que tradicionalment, per desgràcia, ha estat copat per la presència masculina, no? Té molt a veure també justament amb el que parlàvem en l'entrevista, no? De l'exercici del poder. I donar veu, donar protagonisme, donar espais perquè dones que viuen tota la cultura friki
amb tota la naturalitat i amb més expertesa que la majoria dels homes que ens agrada i ens entusiasma aquest món, enteníem que era un deute moral amb la societat. I hem aconseguit, la veritat que estem molt, molt contents, tant jo com a coach galàctic com en Portar Televisió, d'haver aconseguit no només que el programa, que la temporada sigui paritària, sinó que dels 12 convidats, 7 han estat dones per 5 de presència masculina, i és una cosa de la qual estem especialment orgullosos. Així que res, no us cardo massa més la xapa, que tenim l'Anna esperant, deixeu-me que ho prepari aquí un momentet. Aviam, un segon, ja ho sabeu, us poso una miqueta de música de mentre estic preparant això. Pots intentar desmutejar-te tu, aviam? Jo no sé per què això ara em falta un toque. Perfecte, ja et veig. Desmutejar-te un momentet, la tindrem ara aquí amb nosaltres. Això de l'OBS és tota una aventura, senyors? Qui es vulgui posar amb el vídeo de fer directes, la veritat que jolín, Déu-n'hi-do, la curva d'aprenentatge que porta aquest programa de rèpliques. Així que, bueno, ja ho tenim tot a punt, i així que sense més, deixeu-me que doni pas a l'Anna, que ha estat la convidada que hem tingut amb aquest segon episodi de l'Hora de Poder, en la qual hem tingut una conversa super interessant sobre el rol. Així que sense més, benvinguda, Anna, què tal, com estàs? Bones. Bones. La sentiu bé a casa? Sí? Sempre m'agrada jo confirmar-ho amb tothom. Saluda, Anna, aviam. Hola, se me sent? Sí, jo crec que sí, que se't sent bé. Vale, i si no la sentiu, ho comenteu. Sí, mira, diu l'Airia que se sent, vull dir que perfecte. Així que engeguem. Doncs res, Anna, primer de tot agrair-te això, tant l'estoneta que vam compartir aquell dia al programa com la que compartirem ara aquí, que estiguis aquí compartint aquesta estoneta amb nosaltres, i sobretot això, no? Dedicar temps a parlar sobre coses que ens agraden sempre és un plaer, no? Sí, clar, home. Per això estem un dia friqui, no? I tant, i tant. Com va ser l'experiència de passar per la tele, que em vas comentar que era una cosa una mica nova per tu? Vera, tinc totes les dones grans del casal de gent gran dient que els hi passi el link per veure'm a la tele. Molt bé. O sigui, tela. Fas alguna cosa al casal de la gent gran? Sí, dono classes d'aquarel·la. Molt bé. Doncs ja aviam si apreto a la meva sogra que hi vagi, que abans sí que s'apuntava a totes les coses del casal de la gent gran, així que si es vol apuntar a pintar aquarel·la ja te l'enviaré. Potser està amb la meva mare, perquè ella també fa classes allà. Doncs ja pot ser. Doncs res, Anna, sense més, crec que ostres, va ser molt interessant el debat que vam tenir, no? Perquè el programa parlàvem una mica, no, això de la relació amb la justícia, el poder, no? I com amb el joc de rol al final aquesta situació de poder que té el director de joc, no? El màster, de dir, ostres, com puc no abusar, on està la línia de dir, ei, he de fer seguir aquestes normes, he de fer que els protagonistes siguin els jugadors i s'ho passin bé, i jo he de fer una mica ús d'aquest poder només per generar situacions justes, no?
I ja parlaves també, no, d'aquestes anècdotes de vegades de situacions de jugadors que s'havien sentit agraviats, no? És una experiència, brutal. Sí. Ser un màster és a dir, ser jugador és una bona experiència, però quan passes a ser màster és una experiència completament diferent. Perquè tu, que has fet una mica les dues experiències, has jugat com a jugadora i has jugat com a directora de joc, a tu quina de les dues t'agrada més? Sincerament, m'agrada més ser jugadora. Ara bé, no... És que són molt diferents, és a dir, m'agrada moltíssim més ser jugadora perquè no haig d'estar pensant tot el rato en les estadístiques del monstre, que si va en aquesta habitació passarà alguna cosa. És menys estressant, per dir d'alguna altra forma. De fet, és més joc, no? De l'altra manera... Sí, és més joc. Tu com a jugador el que intentes és expandir, no? L'univers de possibilitats, i com a màster el que intentes és que no se'n vagi de mare, no? Tot plegat. Una mica sí. jo... El màster has d'anar a vegades amb un làtig. No, cap aquí no, vinga, cap allà, que us he posat algunes coses. Aquesta figura jo una mica com del poli, no? O de la justícia, no? Allò del jutge que diu, no, aquesta és la llei i d'aquí no et pots moure, no? T'has sentit malament algun cop fent de màster de dir, hòstia, ja prou? Sí, moltes vegades. De fet, porto una ratxa bastant horrible en què em sento malament cada cop que acabo una sessió, però intento millorar. Perquè realment no porto ni un any com a màster, si sóc sincera. Bueno, però Déu-n'hi-do hi ha les hores de vol, no?, amb un anyet. La veritat sí, que, ostres, que Gameforge ha generat una petita revolució, almenys l'associació, almenys a nivell de Figueres, d'ostres, de tornar a posar el rol a l'abast, no? I de generar un punt de trobada on el rol estigui a l'abast bastant de tothom, no? I sobretot això, el que parlàvem al programa, de molta gent jove. A veure, també haig de dir que no he sigut jo qui ha començat això. Va haver-hi un noi que es diu Marc, que va ser qui va començar a fer el rol allà al Gameforge. L'únic que passa és que ara ja no puc participar més i jo és a dir, quan vaig començar sent jugadora, vaig dir no vull que s'acabi, i per això vaig agafar el camí, vaig dir encara que hagi de ser màster en totes les partides, jo tiro endavant. Però a tu t'agradaria també que s'apuntés algú de dir, va, anem a fer de màster. Si algú està mirant el canal o està veient aquest vídeo per YouTube, vull dir que no ho està veient en directe però ho està veient en diferit, i li pica el coquet de dir, ostres, m'agradaria jugar, sobretot, pel que diu l'Anna, necessitem màsters, algú que es vulgui apuntar, doncs això, que busqui a Gameforge, que ara us ensenyaré també Instagram i les xarxes, per això, per... està al carrer Nou de Figueres al costat de la botiga de Dystopian Hobbits, però si voleu informació a la botiga us explicaran de tot. Perquè ara mateix la comunitat de rol, Anna, dels jugadors habituals, més o menys a quanta gent estaríem parlant? Tinc uns... per cada partida, perquè faig 2 partides diferents, tinc uns entre 5, 4 o 6 màxim jugadors habituals. I sé que a vegades venen gent més jove a fer partides de rol, l'únic que no he tingut l'oportunitat de veure'ls jugar. Que m'encantaria veure'ls jugar i, per exemple, agafar un màster i dir, mira, amb això tens aquí uns truquillos. Normalment intento deixar el material allà a l'associació perquè els joves ho tinguin molt més fàcil per accedir-hi, sigui molt més fàcil per a ells. Sí, no, i el que deies, al final, com tot joc, té una corba d'aprenentatge, no? I ostres, i s'ha de... Mira, ara comenten aquí que t'hauries de posar a fer classes de rol o organitzar partides de rol al casal de la gent gran. Això sí que seria un show, Jo crec que les senyores grans, els senyors grans s'ho passarien teta. Jo crec que també, Al final és com una mena d'obra de teatre lliure, no? Sí, no, bàsicament és això. L'únic que passa és que potser es posaran nerviosos amb els daus, allò de tirar els daus. O sigui que hauria de buscar un sistema molt més senzill per a ells. Sí, allò que juguin amb un D6, no? I
i que Sí. sigui molt interpretatiu. Jo per això, dels jocs que he jugat últimament i dels que he pogut tocar, ja ho saps que jugo molt menys del que m'agradaria, el que més m'ha agradat és el de l'Anillo Único, justament perquè els daus intervenen relativament poc, no? I dona molt peu al roleig, no? A la interpretació del personatge per guanyar punts a l'hora d'encarar els reptes, no? De la partida. A veure, sent també que és un joc que vas estar jugant, Correcte. també els daus eren bàsicament per superar algunes proves, però realment tot sortia dels personatges. De fet, el joc mateix et diu, si has de fer tu de director de joc, si no vols tirar daus, pots no tirar daus. Anna, t'he de fer una petició, perquè ara estava revisant l'Instagram de Gameforge per intentar punxar alguna imatge d'alguna partida de rol i veig que no n'hi ha cap, així que ja tenim encàrrec pel proper dia. Vale, d'acord, ja intentaré fer més fotos. És que com són partides privades i ja saps els problemes que he tingut jo per donar-te tu una foto meva, perquè jo no sóc de les persones que es fa més fotos. O sigui que ja per la pròxima partida ja farem fotos. Jo soc bastant terrible amb això també de les fotos, vull dir que solidaritat absoluta. De fet, abans heu vist que estava fent allò una selfie ràpida mentre estàvem fent el directe per fer la promo. Vull dir, aquestes coses mai surten d'iniciativa pròpia, vull dir, he tingut la jefa de màrqueting aquí, la Iria, apretant-me a dir fes això, perquè entrin més viewers. Vull dir que, menys mal que tenim gent que ens cuida i que pensa en nosaltres. Jo amb això també soc molt desastre. I més això, amb experiències d'aquestes que són immersives i que, ostres, que intentes viure al moment, moltes vegades ens oblidem això, no? de comunicar-ho i de compartir-ho, i també té un punt important. Ara, per exemple, en Xavi insisteix molt, és una cosa que té entre CIC i en Xavi Gorra, és un amic de Roses, que és del canal, que ens està mirant ara en directe, que comenta com La nit més fosca, un podcast sobre true crime, un dels més seguits en català, que és important que si no el seguiu. Com dèiem, en Xavi de La nit més fosca ens comentava, porta bastant donant-nos la braça des de fa temps d'intentar fer partides de rol online i que siguin streamejades a través de Twitch. Tu això com ho veuries, Anna? Jo ho veig fabulós, sempre i quan no involucri un horari bastant xungo. És a dir, crec que l'única hora en què podem quedar tots, en general, sempre són altes hores de la nit, i no sé vosaltres, però jo visc en un edifici i no puc estar-me fins a altes hores cridant i fent el boig. Per això està molt bé el local de Gameforge, ja saps com és, però això és genial, aquell local, per quedar allà i cridar tot el que vulguis. I més en hores normals. Xavi, dius que estàs viciadíssim a un canal de YouTube que ho fa a partides curtes de 2-3 hores màxim. Comparteix, si pots, l'enllaç aquí al xat perquè la gent que ens estigui mirant ara o la que ens miri en diferit a YouTube, i jo també així em quedo amb l'enllaç perquè ho puguin visitar. Vull dir, al final compartir experiències que estigui fent altra gent i que trobem atractives, ostres, sempre és xulo, ni que sigui per agafar idees. Jo la veritat és que és això, no? Gameforge és una cosa que té fantàstica, és que ha aconseguit un punt físic de trobada, no? Ara ho parlaves, de dir, ostres, sempre cada casa d'algú és complicat, no? Coincidir horaris, i generar un punt de trobada com una mena de casal popular del rol, no? Diguem-ne. Ostres, això està molt guai i dona un punt a favor. Però sí que és veritat que ara tota la proliferació que hi ha de coses online, no? Que ara sembla que pràcticament tot es fa online, Gameforge va néixer una mica amb això, amb reivindicar la cultura friki com a punt de trobada física, no? També. Però ostres, també intentar aprofitar totes les oportunitats que dona el món online, com per exemple això, poder rolejar cadascú des de casa seva, també facilita això que dèiem, no? El tema de la disponibilitat. Penso posar aquí una pega, i és bastant grossa, i és que el joc online no és el mateix que cara a cara. I això és sobretot perquè quan hi ha piques entre personatges, quan la persona està cara a cara pot agafar un dau i tirar-li a l'altra persona. Això no passa en online.
I a vegades hi ha gent que no té pas càmeres i juguen sense càmeres. Per tant, has d'interpretar absolutament la cara del teu personatge o els altres no entendran el que estàs fent realment. És molt diferent, és molt diferent. Jo tinc dues partides en què sóc jugadora i creu-me que és molt diferent. Sí, m'ho crec. No, al final, tot és diferent. Vull dir, ara, al final és això, l'online et dona l'oportunitat de poder fer una quantitat i de compartir una quantitat de coses que a vegades en físic no seria possible, no? Vull dir, aquesta conversa, per exemple, al final crec que és interessant tenir l'oportunitat de fer-ho, que la podríem fer igualment nosaltres, diguem-ne, que anar en una cafeteria, però el punt aquest de compartir, de que arribi, és guai, però és cert que on hi hagi una bona trobada física, on puguis veure gent, on hi hagi aquesta interacció humana, veure els gestos al final de la cara, no? O la desesperació d'una pífia en una tirada, o quan parteixes de riure per una actuació memorable, no? Això al final no, és una cosa que no té preu, no? Exacte. Simplement són coses molt diferents. Ja us dic, jo ja he jugat a partides online, però és molt diferent perquè ningú de nosaltres tenim càmera. És a dir, jo tinc càmera ara mateix, Sí. però, clar, el que passa és això, molts no tenen càmeres i realment has d'estar interpretant tot el rato. I quan no hi ha càmeres hi ha un gran problema, perquè això no es menciona gaire, perquè totes les partides online gravades a YouTube i Twitch tots tenen càmeres, o almenys la majoria que jo he vist tenen càmeres, i és que la gent es trepitja moltíssim, perquè no saps, quan estàs cara a cara més o menys pots veure una persona quan ha deixat d'actuar o ha deixat de parlar. Quan tens una pantalla al mig i tens un avatar és molt més difícil. No estic dient que no és bona idea, simplement és molt diferent i tu com a jugador t'has d'adaptar molt millor i ser més pacient, saps? Si tu com a jugador cara a cara ja fas en plan, ostres, avui és el teu dia, fes tu l'actuació, fes tu de protagonista, vale? Online és molt més difícil trobar això. Ja dic jo que moltes vegades els jugadors es trepitgen molt, sobretot aquells jugadors que volen fer moltes coses en una sola sessió. Però això també és una mica com la vida real, Vull dir, quan vam descobrir amb la pandèmia aquesta meravellosa idea de les videotrucades, ostres, va ser tremendo. Jo vaig descobrir que la gent no tenia cap mena de capacitat ni de cultura de parlar online, no? Perquè allò de els silencis incòmodes o 3-4 persones parlant alhora i no entenent-se res, no? Doncs, ostres, amb els jocs de rol encara deu ser més heavy. Mira, ara diu la Iria, que comenta al xat, diu, seria interessant veure-ho en directe. Clar, al final hi haurà gent que mirarà aquest vídeo, no? Que ens seguirà al canal i que potser segueix a Coach Galàctic, però que no haurà jugat mai a rol, no? I no haurà provat l'experiència. Tu, Anna, què els diries per dir, va, animeu-vos? Algú que no ha jugat mai a rol, algú que potser ho considera com una cosa molt estranya i molt friqui, com els animaries a que ho provessin? Tinc dos mètodes. Els dos, un més complicat i l'altre més fàcil. O comenceu tots novatos i així apreneu tots junts i la pifieu junts i la cagueu junts, o busqueu un màster expert, busqueu algú encara que l'hagueu de pagar, encara que soni molt malament això de que hagueu de pagar el màster, i que us dongui una experiència de 10. Vale? Perquè si comenceu de zero tots, és el que dic, tots us equivocareu, tots ho fareu malament i anireu aprenent junts. Però si agafeu un màster expert, us donarà una aventura èpica. Vale? Una altra cosa que jo tinc patent de fer a Gameforge és, juntament amb un altre noi que porta la part de rol, és una quedada per bons modals en les taules de rol, que això fa falta moltíssim. En plan, hi ha jugadors que... És a dir, moltes vegades quan comences una cosa estàs tan emocionat que no te dones compte del que passa al teu costat. I en el rol és molt important saber el que tens al teu costat. I això és el que vull fer. Porto molt de temps dient-ho que vull fer i a veure si algun dia puc acabar d'organitzar-ho tot i fer aquesta quedada, que espero que la gent pugui participar. No, seria molt interessant i crec que és això, que hauríem de també intentar muntar cosetes o a nivell intern
per generar aquestes taules, i també un altre per intentar difondre més això, no? El joc de rol com una cosa de dir, ostres, que no només és una experiència xulíssima, super divertida, que no té res satànic, com comentaves a l'entrevista, ni genera assassins en sèrie, sinó tot el contrari, que és una cosa que fins i tot, com deia, jo com a coach la utilitzo quan treballo amb empreses, amb esportistes, no? Adoptar una personalitat que no és la nostra, intentar adoptar el que és un altre personatge, ostres, és una experiència fantàstica i que ens reforça molt a nivell mental i emocional, ser capaços de posar-nos en el lloc de l'altre, no? I sobretot avui dia, que una cosa que manca moltíssim a la societat on vivim és l'empatia. Anna, una coseta, abans d'anar acomiadant al directe, jo t'ho he dit abans de connectar, que sí que, ostres, quan et vaig dir quines xarxes socials poso, però és veritat que no et seguia a Instagram i ara ja hem solucionat aquest greu error, m'he posat a mirar i, ostres, he trobat això, no? Uns dibuixos, la mar de xulos, ara els poso aquí en pantalla, si em doneu un momentet, i no sé si estan fets amb aquarela o què, però parla'ns una mica. Estan fets amb aquarel·les, sí, estan Aquí els fets teniu en tots amb pantalla. aquarel·la. Aquí els teniu. No treballo en digital, tot el que faig és aquarel·la, tot el que faig és tradicional. Menys alguns encàrrecs en concret que he treballat per una gossera en què els hi vaig fer la mascota. Que allò és digital per el client necessita productes digitals, però tot el que, o la majoria que veureu en aquest Instagram és aquarel·la. I tots aquests personatges que dibuixes, que il·lustres, són personatges de partides de rol? Són personatges que han sortit d'alguna cosa? No, aquests en concret són personatges del meu còmic. Sí que tinc dibuixos dels meus personatges de rol. Ara mateix crec que no en tinc cap a mà. Per això et tirava el cable. Jo recordo haver vist els dibuixos de l'Arthur, per exemple. De l'Arthur, espera, si em dones un segon, potser t'he trobat un. Faltaria. És la gràcia de Twitch, senyores i senyors, que podem fer aquestes coses. Us agraden les imatges? Podeu comentar per aquí al xat. Us posaré l'enllaç també aquí per si voleu clicar directament i anar a visitar-ho vosaltres mateixos. Aquest és l'últim que he fet. Veieu quina passada? Quina passada il·lustració. I espera, que ja ho vaig escanejar. No sé si anem apanyats. No sé si et va millor que te'l passi per WhatsApp o què, però està escanejat ja aquest dibuix. Ah, vale, perfecte, sí, si vols. On ets? Això de tenir dues pantalles és el millor, nois. Buah, sí, increïble. Llavors, jo és que, de fet, si no tingués dues pantalles, realitzar això seria absolutament impossible. Ja us ho dic ara, vull dir, ja em torno l'elo amb dues, imagina't haver de fer-ho tot dintre la mateixa pantalla, no, i seria inviable. Ja veieu, Vale. La mar de xules. M'ho has enviat, això, Anna? Sí, WhatsApp ja està enviat. Vale, un segon, que ho tenco, que no... L'altre dia vaig ser tan llest de estar aquí amb la pantalla compartida i obrir el WhatsApp, i això no seria l'ideal a nivell de privacitat, no. Senyors. O sigui, teniu moltes ganes de veure els meus WhatsApps, però tocarà esperar a una altra ocasió on torni a fotre la gamba, que esperem que sigui d'aquí força més temps. Aviam què està obrint. Aquest és l'últim dibuix que he fet sobre algun personatge meu i NPC. Genial. Aviam, vaig cap allà. I clar, com ara ho tenim tancat mentre es va carregant això. I de quin joc és, Anna? Ens ho pots anar explicant mentre ho carrego? Sí, aquí seria de Pathfinder, on jo sóc jugadora. Aquí especifico, jo sóc jugadora i el meu personatge ha aconseguit que una noia malvada s'hagi passat a bona. I després de molts de mesos relacionar-se amb aquest NPC, pues, ara estan juntes les dues. Genial. Sí, té història, saps? No, bueno, coi, són les que molen, les que hi ha un background, no? Ara aquí ho veureu en gran. Aquí ho teniu. Mireu quina xulada
de dibuix. I això és Pathfinder, d'elles? Sí, el personatge de baix seria el meu personatge, que és una paladina d'Andoleta, i la que està agafant entre braços és la Ori Baus, que és un NPC que podeu buscar per internet i veureu com és. Perfecte. I ara tenim aquests personatges de Pathfinder, has jugat a d'altres coses també, parlàvem abans, perquè a nivell dels jocs que has provat, quin ha estat el que més t'ha agradat a tu? Quin diries, ostres, aquest és el meu joc de rol preferit? Indudablement Baesen. Dungeons and Dragons m'agrada molt, perquè molta gent ho coneix més i molta gent vol jugar a això, per tant has de conèixer, però Baesen és el meu joc. Està il·lustrat de forma preciosa per un dels meus dibuixants preferits. Increïble. Ara us passaré un enllaç també pel xat d'això de Baesen, aviam, i si puc punxar alguna imatge, perquè la veritat que és una autèntica meravella. Sí, és un manual que m'encanta. De fet, m'agrada tant aquest artista i l'empresa que ha fet Baesen, que ara han tret que encara han de treure, perquè ha participat en el Kickstarter, un nou joc de rol, basat en D20 també, en lloc de D6, com és Baesen, i vaig tirar la cartera a la pantalla. És a dir, és que és preciós el joc. Com es diu? Ara no recordo el nom, però és a dir, el que sigui. Ells també han tret un joc, no m'interessa tant, però de Walking Dead, un joc de rol de Walking Dead. Molt bé. Aviam un segon. Si us vull enganxar també la pàgina de Devir, vale? Per qui vulgui xafardejar una mica sobre el joc. I això, em deies que ara estàs mirant un joc de The Walking Dead. Bueno, és que de fet, joc de rol hi ha sobre 1000 coses diferents. Vull dir que dius, ostres, a mi és que m'agrada molt, jo què sé, Hora d'Aventures. Doncs ja existeix un joc de rol d'Hora d'Aventures, per exemple, no? Vull dir, pràcticament qualsevol història així que tingui una mica, que sigui bastant coneguda, que va tenir d'una manera o una altra una adaptació al rol, no? I això és guai, poder assumir personatges que viuen històries ostres, que t'han marcat tant, no? Bueno, de Walking Dead en concret no estic fent. És un que es diu Dragonbane, el que estic seguint, però estic dient que la mateixa empresa que està publicant Baesen i Dragonbane han tret un joc de rol de Walking Dead. Sí. No és Devir. Devir és qui ho porta a les nostres... Devir és la distribuïdora, sí. Exacte. Vale. Es diu Freak League, per si voleu mirar. Com es diu això? M'ho escrius? M'ho escrius pel WhatsApp? Està en el xat... No, t'ho he escrit en el xat de Twitch. Vale, Free League. Vale, fantàstic. Vale. Veus? I així ja t'endús el baig de First Time Chat. De fet, no sé si saps la controvèrsia que va haver-hi amb Dungeons and Dragons. Bueno, n'hi ha hagut... Saps el problema que va haver-hi? N'hi ha hagut moltes, No sé si és una moderna o de... L'última que va ser és que volien privatitzar la seva marca del D20, vale? O sigui, el seu sistema de joc, que com ja sabeu, la 3.5... m'estan trucant, perdó. Com ja sabeu, la 3.5 va ser de lliure ús, vale? I volien canviar tot l'ús perquè fos més controlat. I això feia que la gent, els que tenien subscripcions a D&D Beyond i tot això es tirés enrere, intentessin boicotejar la pel·lícula, un liu total, ¿vale? I Pytho, que són els de Pathfinder, Free League i tot això, van treure uns comunicats dient que els seus sistemes de rol serien 100% lliures per tota la gent que vulgui crear mòduls i que puguin viure de la creació d'aquests mòduls. Dragonbane, mira'l. Sí, exacte. És preciós. Per punxar-ho també. Sí. Vamos, que bàsicament volien patentar, diguem-ne, el seu sistema, no? Per l'anar plata. Sí.
Jo no entenc d'aquestes coses, però la gent es va enfadar moltíssim. Mm. No, és veritat, jo al final l'empresa que porta Dungeons la conec una mica, perquè és Wizards of the Coast i és l'empresa que porta Magic, no? Que ara va ser tot absorbit per la multinacional Hasbro, i la veritat que bueno, des de que va passar això la cosa està complicadota. Com sempre que entra una gran multinacional, agafa una cosa que té una tradició al darrere i ho vol convertir en pasta. Veig que Sí, aquesta gent de Free League també feien el Anillo Único, no? De One Ring. Veig sí, que també... sí, sí, sí. Mm. Sí, sí, al final acaba sent, acaba sent Sí, el sí. món més petit. Bueno, Han tret molts de jocs de rol que no he pogut provar. ah, I un joc de rol que vull provar és la llamada de Cthulhu. És un que tinc pendent des de fa temps. doncs mira, aquest l'hem jugat amb en Xavi Gorra, no sé si està per aquí encara, que abans estava comentant. Aquest vam fer un one shot només a Roses, ja farà potser 3 anys, no sé si m'estic anant molt enllà, però fa un temps. Va ser, jo crec que just quan vam començar a Essen, que deu ser això, deu fer... Jo crec que va ser 2-3 anys, no, 2 anys, va No, ser ja en no, no, pandèmia. no, no portem tant, no portem tant. Jo crec que sí, clar, perquè al final Gameforce la vam obrir fa això, l'any de la pandèmia, per tant deu ser això, fa any i mig, 2 anys, més o menys. És a dir, jo vaig començar a masterejar i entrar en el món del rol fa un any o així, tampoc tant, eh? No, més d'un any sí que fa, ja, Anna, això segur. Sí? Això seguríssim. No sé, soc dolentíssima pel Bueno, temps. i que passa tot molt ràpid. Al final passa tot molt ràpid, no te n'adones, i ja estem amb màniga curta i començant barraques aquest cap de setmana. Perquè un cliché, Anna, ja per anar tancant una mica, però sí que m'agrada molt veure, un cliché que hi ha molt sobre el friquisme, sobre la gent que juga a rol, no? Sobre la gent que consumeix aquesta cultura en general, és que queden com molt tancats en aquest món i no els hi agrada en altres coses, no fan res més, no? Perquè l'Anna, entre cometes, no friqui, diguem-ne, què li agrada fer? Vull dir, hem mostrat ara, per exemple, pintar aquarel·la, no? Doncs quines altres aficions tens? Altres aficions... Sincerament, no massa, si te soc sincera. O sigui, quedaré com una friqui de merda. No, home, però... no. No, vull dir, està bé. A veure, a mi m'agrada molt pintar. Ah. Pintar és una de les coses que més m'agrada. Però també te diré una cosa, m'agrada molt ensenyar. Per això, mira, no sé si la sentiu, però està la meva amiga rient-se de mi, segurament, perquè m'ha sentit des d'aquí. M'agrada molt ensenyar. M'agrada molt ensenyar. No tolero els nens, però m'agrada molt ensenyar als nens a dibuixar, a aprendre i tot això. I crec que, a veure si puc, amb el Car de Roses, vale? Que he donat classes de manga allà, a veure si puc introduir alguns nens al rol. Això seria genial. Estaria molt guai. I a nens, i no tant nens, perquè jo és això, jo amb vosaltres, amb Essen, era de les primeres experiències que tenia amb el món del rol, i la veritat que la paciència que ho tenia ensenyant-me i tal també va ser xula, i la veritat que ostres, em vaig sentir molt, molt ben acollit. Mira, la nit més fosca fa una cara somrient perquè alguna cosa sap del Car de Roses, ell. Segurament. Xavi? Entenc que has anotat aquesta petició de muntar alguna cosa de rol al CAR. Sí, ho saben. És que en Xavi treballa a l'Ajuntament de Roses a Cultura, ja ho hem filtrat aquí. Apuntat està. Molt bé. Genial. Doncs tu, Anna, si et sembla, anirem acomiadant el programa d'avui. Ha estat, ostres, divertidíssim. Jo, la veritat, que parlar amb tu m'agrada molt perquè transmets allò, aquest bon rotllo, aquesta calma, tals, no? Que
que, ostres, la veritat és que m'agrada molt, no? Moltes vegades anem sempre com molt accelerats per la vida, tot ha de ser molt ràpid, tot ja, tot, no? I a vegades necessitem que la vida sigui més com una partida de rol d'aquestes on tenim 4 hores per davant i podem anar a explorar la margarita aquella que veiem allà sota, que té una pinta sospitosa, encara que sigui a costa de la paciència del màster, no? Però poder prendre'ns la vida amb una mica més de calma, i crec que aquesta conversa ha tingut una mica d'això també, i crec que ha estat molt guai. Jo, Pere, per l'any que ve, a veure si sóc capaç, perquè aquest any m'està passant rapidíssim, quan m'he donat compte ja estem a maig, bàsicament, a veure si per abril puc fer algun Sant Jordi, fer algun joc de rol relacionat amb Sant Jordi. Ostres, doncs seria molt xulo. És a dir, el meu pla és fer diversos one-shots de diferents coses, però és que aquest any s'ha manat el temps rapidíssim. Sí, a tu i a tots. Vale, Anna, doncs sobretot això, agrair-te moltíssim l'estona que hem compartit ara, la que vam compartir al programa i la que compartirem segur al voltant d'una taula Gameforge, que per desgràcia és molt menys del que a mi m'agradaria, ja ho saps, que per exemple a la partida de Baesen em va saber molt de greu no poder-la seguir perquè realment m'ho estava passant increïblement bé, però segur que trobarem espais per compartir aquesta afició que és tan xula i tan nutritiva, diguem-ne, per la ment com és el joc de rol, així que moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu per permetre'm estar per aquí. Genial, només faltaria, i això és, ja ho saps, que és casa teva. Molt bé, doncs ja ho veieu, qui no estigui jugant a rol encara avui, ja triga. És una experiència superxula, molt divertida, coneixereu a persones excepcionals com l'Anna, que la veureu per allà per Gameforge, i això. I tant l'Anna com altra gent que es dedica a moure això, al programa parlàvem també d'en Pol, que també és una persona excepcional i que també ens ho hem passat teta jugant a Baesen, i això, i queda pendent aquesta aventura de rol online streamejat que tant té portada Corcoll en Xavi, que segur que més d'hora que tard la portarem a terme. I res, anem acomiadant el directe d'avui. Deixeu-me... Doncs el que dèiem, anirem acomiadant el directe d'avui. Abans, com sempre, ja sabeu que em faig molt pesat, recordar la graella d'horaris, encara que avui justament ens l'estem saltant, però això, que diumenge a les 9, tertúlia esportiva, estem ja començant a treballar amb la que serà d'aquest diumenge, encara no tenim tancat ben bé el programa, però la veritat que el diumenge passat va ser una passada divertit i segur que alguna cosa interessant trobarem per diumenge. La idea sobre la que estic treballant és intentar portar un parell de convidades empordaneses que són jugadores que han estat draftejades a la Kings League, a la Queens League concretament, i havíem d'intentar intercanviar amb elles com estan visquent l'experiència, però ja us dic, encara no està del tot tancat, i a la que ho tinguem ja, com sempre, ja ho veureu a les xarxes que farem I res, dimecres, avui som dimarts, però el seu lloc habitual serà els dimecres a les 9. Això, un nou episodi de l'Hora Friki de Twitch. De moment anirem fent watch parties de l'Hora de Poder i res, i de tant en quant farem alguna coseta diferent també aquí a l'Hora Friki. I una mica de caos. En principi ja us dic que aquesta setmana no hi haurà un directe extra, més que res perquè a nivell d'agenda anem bastant apuradillos. Demà, demà l'agenda la tenim bloquejada al vespre, justament per això hem hagut de moure el que ha estat el directe de dimecres a dimarts, i a més estarem divendres a les 8 del vespre, estarem en un altre canal, ens han demanat
just abans de començar el directe ens han convidat per anar des del sofà.cat, el nostre amic Àlex de la guia, i estarem amb ell compartint una estoneta sobre el que és sèries i pel·lícules en català a les xarxes de streaming. Així que, sobretot això, us convidem a ser-hi. I, sense més, ens anem acomiadant del programa d'avui. Moltíssimes gràcies per aquesta horeta que heu estat compartint amb nosaltres. Moltes gràcies a tots els viewers que han passat en un moment o altre pel canal. Gràcies a l'Isidra, gràcies a Allen Gathering, gràcies a Another TV Viewer, gràcies Commander Root, gràcies Strapsnat, gràcies Isabel, gràcies Iria Givert, com sempre aquí fent-nos el xivatillo, ¿vale? Sempre ens està bé tenir una jefa de màrqueting. Gràcies Catà, gràcies Xavi, la nit més fosca, gràcies Lurk, gràcies òbviament a Motgur, a l'Anna, que hem tingut aquí com a convidada a la conversa i hem pogut tenir un debat l'hòstia interessant, i gràcies Jo Sharpie. Recordeu, ja som canal afiliat a Twitch, ja podeu subscriure-us, tothom que tingui Amazon Prime i que vagi passant per aquí pel canal, que sàpiga que subscriure's al canal és una cosa totalment gratuïta i que que nosaltres ens deixa uns quartos per anar mantenint l'activitat, intentar que això, la qualitat, doncs això, càmeres, micros, el cablejat, l'ordinador, totes aquestes coses que s'han d'anar mantenint, aguantin de qualitat. Així que, sense més, us agraïm moltíssim l'estona i ara sí, ens acomiadem. Adeu.